David. Sí, és cert, jo he estat treballant a l'Escola Camins durant 5 anys, el que passa és que la meva plaça no està allà i, per tant, ara que quan torni a excedència, si és que torno, doncs suposo que em tocarà anar a la meva plaça. Però bueno, el David i jo ens coneixem de quan ell estava a Granollers. Jo era el friki, segons ell, de que havia agafat Chromebooks el primer any i treballava amb això, i era un flipat on vas, i ara em truca perquè vingui jo a fer formacions al seu CRP. Em sap greu, David, ets molt guai. Bueno, seguim. Te l'havia de deixar anar. Aquesta ho saps que te la tenia guardada fa uns anyets. Però va. A lo que anàvem. Us he preparat la formació. Us he dit que se m'ha fet molt difícil pel tema de que jo formació online no n'he fet, és a dir, estic acostumat a fer la formació presencial, però bueno, amb tot el tema això del Covid, que segurament vosaltres ho esteu vivint molt pitjor que jo, doncs, bueno, ens hem hagut d'adaptar. Vale? Llavors, vaig a presentar la finestra, presentarem aquesta. Digueu-me en quin moment l'esteu veient. Ja l'estem veient. Ara. Vale, perfecte. Vale, jo us he preparat uns sites. De fet, la gran majoria de les eines que jo utilitzaré o que veureu que utilitzo són de Google, bàsicament perquè són les que tenim com més accessibles, gratuïtes i que almenys a mi m'han funcionat sempre perfecte, sempre que he fet de profe. Per altra banda, aniré utilitzant altres recursos que, si voleu o teniu dubtes, m'escriviu o em pareu un moment i m'ho demaneu i ho comentem. Vale? La idea és que treballarem en 3 grans grups, que serà el tema de l'estructura organitzativa al centre, que em direu alguns, hòstia, això ja ho tenim muntat, d'altres em direu, soc superpeix i no en tenim ni idea. Per tant, bueno, vaig pensar que aquesta era el primer gran àmbit que hauríem de tocar, perquè ens passa com a la classe, no? El tema de que ens trobarem amb diferents nivells de vosaltres, de que n'hi ha alguns que sou coordinadors nous i n'hi ha d'altres que teniu el cul pelat. Després, parlarem sobre el tema d'incidències i necessitats de l'ús quotidià. Coses com m'estan demanant mestres que vull instal·lar aplicacions i com ho he de fer per no fer-ho d'un per un o només a alguns, o tenen extensions bloquejades, o m'ha passat que el Chromebook, ara per ara, se li ha saltat una peça i no vull que ningú l'utilitzi. No sé. Necessitats que tingueu, n'anirem parlant. I per últim, el tema de la supervisió de les activitats, que és el que deia el David, que potser us podia interessar més i que, com que és de màxim interès, ho he deixat per la tercera sessió, que seria més el tema de la seguretat. Vale? Llavors, la idea és avui parlar d'usuaris i unitats organitzatives. A la segona sessió parlaríem de com concedir permisos, crear funcions, aplicar polítiques. Parlaríem dels dispositius i de cara ja a la tercera seria més a aplicar tot de polítiques de seguretat tant per usuaris com per les aplicacions i com configurar la seguretat del G Suite. I aquí no només tocaríem el tema de la consola com a seguretat, sinó tocaríem l'aplicació de Vault. No sé si algú l'ha tocat, el Vault. Sí? No? Veig, feu que sí o que no amb el cap. No? Algú sí, la gran majoria no. Bé, doncs aquesta, en el tercer apartat, és a dir, l'última sessió, la tocarem perquè veureu que aquí podeu consultar coses com, per exemple, qualsevol correu de qualsevol alumne o de qualsevol mestre que vagi dirigit a qualsevol persona, sempre i quan s'hagi fet des del vostre domini. Podeu fer recerques de qualsevol tipus de document. Això ens permet saber si hi ha alumnes que han enviat missatges que no toquen a altres alumnes, encara que estiguin esborrats, podeu extreure informes, podeu fer de tot amb el Vault. Vale? Com us deia, treballarem amb el Classroom. Aquest serà el codi, no cal que us l'apunteu ara, que us veu, així que el tapo. Vull dir perquè... mira quins somriures de la gent, en plan, ui, que estava apuntant-lo. Bàsicament perquè prefereixo que ara estigueu atents al que anem parlant i després, ja, més endavant, quan toqui, ja us el tornaré a posar. Vale? Aquí dalt us aniré penjant, de fet ja estan penjades la sessió 2 i 3. El que passa és que no sé si utilitzeu o heu utilitzat mai el Google Sites, però tu pots amagar les pestanyes que no vulguis que es vegin.
Per tant, com que tampoc vull que comenceu a fer spoilers i comenceu a remenar tot el que farem a les properes sessions, doncs us ho he amagat. El Site per ara no el teniu compartit. Us el compartiré al final de la classe, perquè si no sé que ara estaríeu ja remenant-lo. Per tant, us el penjaré al final de la classe, en el Classroom, i de moment només podreu veure el que està publicat. Tot el que no estigui encara publicat, doncs no ho podreu veure. Comencem, va. El David, com deia, jo tinc els certificats aquests. Diguem que no sóc cap friqui d'informàtica. No us imagineu que aquest tio és un superfriqui d'informàtica, no, ni molt menys. Va ser simple necessitat, segurament com molts de vosaltres, que vaig arribar a una escola i al cap d'un o 2 anys em va dir, nano, coordinador TAC. I a partir d'aquí em vaig haver d'espavilar. I d'anar-me espavilant doncs vaig començar a treure'm diferents certificats de les eines que anava utilitzant. La meva dona sempre em deia, això per què et servirà? Jo tampoc ho tenia gaire clar, doncs a mi m'ha servit per pillar-me una excedència i desconnectar una mica del que és l'aula per no sortir del món educatiu. Us deixo aquí el meu Twitter i el de l'empresa, bàsicament perquè és l'únic que us faré de publicitat de l'empresa. No he posat en logos, ni enllaços, ni absolutament res, però des de l'empresa em van dir, home, com a mínim, sisplau, que hi hagi el nostre Twitter. Doncs l'he posat, perquè no m'hi diran nada. Però el David m'ho va demanar que ho faci com a Jordi i aquí ho teniu. Coneixeu Mentimeter? Digueu-me sí o no amb el cap. Mentimeter, sí, alguns sí, d'altres no. Mentimeter és una forma de començar a fer que la gent ens vagi donant el seu punt de vista, les seves opinions, fer participar, però de forma que no tothom estigui parlant a la vegada, sinó que puguem escoltar. Llavors, us he preparat un Mentimeter en el qual necessitaria que obriu una pestanya o jo us recomano, un moment, abans que aneu a obrir una pestanya, aquesta pantalla on jo surto i que tampoc soc gaire guapo, per tant no cal que em veieu gaire, no la passeu a baix de tot, feu-la petita, però tingueu-la sempre present i obriu-vos una altra finestra, allò que us feu la pantalla com dividida en dos, perquè anirem treballant coses, llavors anirà bé que tingueu, saps, la pantalla partida. Per tant, poseu-vos-ho així perquè us anirà bé. Doncs llavors, a la que ho tingueu, aneu al menti.com i us demanarà un codi. Escriviu aquest número. Un cop hi sigueu, veureu que us donarà 5 espais per poder escriure 5 paraules. Sisplau, siguem com els alumnes. No siguem com els alumnes. És a dir, us demanem 5 paraules o 2 paraules a cada resposta. No m'escriviu frases, perquè llavors la liarem parda. Llavors, vinga, va. Ara és el moment en què heu de començar a participar ja des del principi. Jordi, perdona, quin és el codi? Ho estic posant al xat, 51 87 95 9. Jordi Lover. Això és l'Albert, segur. I love you too. Mentre que aneu responent, per aquells que no el coneixíeu, el que us deia, el Mentimeter, doncs tota la gent que hi participa hi va escrivint i un cop s'envia, tu pots fer que la participació es creï, doncs, per exemple, jo vaig posar un núvol de paraules perquè és el que em va millor i visualment és molt atractiu, però podeu fer que sigui enllistat, podeu fer que sigui com un gràfic, podeu crear taules dinàmiques, vull dir, podeu fer moltíssimes coses, però a mi sempre em va bé perquè al final acabes creant una sola imatge i en aquesta imatge queda com molt visual, que és el que més us interessa. I llavors, com veureu, conforme la gent va escrivint, es va creant el núvol de paraules i si veieu que hi ha paraules més grans, com ara tenim efectivitat, eines, aprenentatge, seguretat,
Com més gran està la paraula, vol dir que més vegades l'han escrit i, per tant, més vegades s'ha repetit. Això té un risc, que és que els alumnes que no saben què posar, llavors miren a la pantalla i veuen les paraules i les copien. Però bueno. Veig que sou mestres, no? Perquè el tema de què espereu d'una formació, aprenentatge, és lògica pura i dura, però molt bé. Solucions, Mentre que aneu escrivint, aquí a la part de baix van sortint, mentrestant, els alumnes, els participants que han fet. Per tant, més o menys, podeu anar calculant en quin moment ja la gent ja ha acabat de participar. Tenint en compte que som uns 38-39 ara mateix connectats. El David no sé si ha respost, jo no he de respondre, per tant ja som 38. Portem uns 33. Va, 34. Vinga, va. Doncs comencem a analitzar això. Què podem veure? A part de que aprenentatge és la paraula més gran, probablement, i que està més al centre, sobretot coses que demaneu o que espereu són eines i seguretat. Òbviament, després tenim el tema de solucions, efectivitat, conèixer estratègies, aprendre. Però veig que el tema seguretat ens té força inquiets. Primera pregunta que faig. Entenc que tothom té domini propi amb el seu G Suite, oi? Ningú està utilitzant un gmail.com, no? Algú, allò per casualitat, utilitza un gmail.com? Si és que sí, que posi un sí. No? Val, perfecte. Bueno, no sé si ho sabeu, però òbviament el gmail.com és comercial i, per tant, al ser comercial, doncs no se li pot donar un ús educatiu, perquè llavors aquesta típica fulla que li demanem als pares que ens firmin com a autorització, que en principi, jo us ho dic ara perquè sempre hi ha molts dubtes, en principi no teniu per què demanar aquesta autorització. Demaneu-la. Us salvareu les esquenes per qualsevol problema, però en principi no teniu per què. Perquè igual que no es demana autorització als pares de quin editorial agafar per quins llibres de text, si és que utilitzeu llibres de text, doncs el mateix amb les eines digitals. No teniu per què. Perquè sobretot el que esteu fent és treballar sota el paraigües del vostre domini. Per contracte, Google no pot fer absolutament res de totes les dades que tingueu en el vostre domini. Absolutament res. Ni crear perfils, ni absolutament res. Inclòs tot el que és els drets d'auditoria també continuen sent absolutament tot de tots els vostres documents. Però això és molt important, sempre i quan estigui sota el vostre domini. Per això Xtech, encara que a vegades quan li dius a en Soengas que treballes amb Google, et fa així com una cara rara, Xtech és Google. És a dir, tot el departament és Google. Per tant, no sé a vegades per què posen aquestes cares, però ho posen. Tema seguretat. Com us deia, la tercera sessió estarà totalment destinada a això, a la seguretat. D'acord? Tot i així, i com sempre m'adelanto, però al final de tot us he creat un fax, que quan hi cliqueu, aquí hi podrem entrar tots, hi podreu entrar i anar escrivint tot de dubtes i preguntes que tingueu. Està compartint entre tots. Us he posat una llegenda molt fàcil, que és la pregunta en blau, la resposta en verd. La idea no és que us respongui jo, que també, sinó és que si algú de vosaltres ja se sap la resposta, també hi pugueu participar i pugueu respondre als vostres companyes. Per què? Perquè d'aquesta forma també ens retroalimentem i aquest document ens anirà molt bé per si mai durant el curs tenim algun dubte de, ostres, com es feia allò que m'ho van respondre, doncs el tindreu aquí present.
Més, tema d'eines. Sobretot, les eines que utilitzarem serà la d'administració, la consola, que és l'engranatge, i després la del Vault, que és el que us deia abans. I efectivitat espero ser, igual que solucions, el més efectiu possible i resoldre-us. Però us diré una cosa que us ho trobareu sempre. Cada 2x3 estan actualitzant la consola. Per tant, van canviant cada 2x3 la consola i cada cop surten coses noves i dius, hòstia, això estava aquí, ara m'ho han mogut i no saps ben bé per on van les coses. Entenc que porteu treballant ja unes setmanes tema Covid, ara una setmana ja amb nens, són gairebé les 6, deveu estar cansats, per tant, anem a fer un Kahoot, que segur que tots l'heu utilitzat alguna vegada i, per tant, això ja no és, que guai, és algo diferent, però el farem, I us explicaré després el per què anem a fer un Kahoot. Per tant, jo el Kahoot el tinc aquí. Ara paro aquesta presentació i un moment que ara us presentaré la finestra del Kahoot. Sí, la veieu ja tots? Perfecte. La idea és que el que fèiem, com que l'hem tingut dividida, en una hi teniu el Kahoot obert i en l'altra és on heu d'entrar per anar responent. D'acord? Així no heu d'anar canviant pestanyes, ni anar amb el mòbil, ni res. Sí? Coses que us he de dir abans de començar-lo. A tots els alumnes els dic que com que estem a internet, no cal que sigueu vosaltres mateixos en el sentit que podeu ser algú altre. No us poseu el vostre nom. Poseu-vos noms de personatges que us encanten, ja siguin de sèries, de llibres, jugadores, el que sigui. D'acord? Vosaltres mateixos. Ara us apareixerà el pin. Però vosaltres sentiu la música també? Us la trec? Sí, treu-la. No, els alumnes, jo si no volen mai treure la música, volen la música. Home, tenim en Clint Eastwood entre nosotros, cuidado. Frida, Bowie, Naruto, Chale, Bruce Lee, per tu. He-Man, MacGyver, Son Goku, aquest és més de la meva generació, crec, El gat negre. Tarale. Mentre que aneu posant els noms, coses que us explico. Jo sempre, ja us explico el per què sempre els dic que posin noms diferents. Ara mateix, aquí, teniu un estudi sociològic. És a dir, ara mateix estem mirant quins són els gustos dels nostres alumnes. I aquests gustos dels nostres alumnes ens ajuda a que si mai volem després crear activitats motivadores que els puguin enganxar o volem buscar referències... Perdona, Jordi. Perdona, pots treure la música, sisplau? Sí, i tant. O baixar-la una mica. Sí, baixar-la, gràcies. No, mira. Què tal ara? Ara em sentiu millor, oi? Fantàstic, gràcies. Vale. Merci, Xavier. El que us ho deia. És a dir, d'aquí ens ajuda això a saber tots els gustos dels nostres alumnes. I a mi m'anava perfecte perquè llavors hi havia classes que veia que potser ja estaven amb el tema de youtubers i de cop aquí t'apareixien molt Auronplay, Wismichus, etc. I n'hi havia d'altres classes que t'anaven molt cap a la part dels esports o cap a la part dels músics.
Per tant, és algo que ens dona una mica més d'informació sobre els nostres alumnes. Semblarà una xorrada, però almenys a mi, m'anava superbé. Vale? David, què vols fer? Som 32 ja. Juguem o ens esperem? Endavant, Jordi. Endavant, Som-hi, doncs. Sí. Consola d'administració de G Suite. 2, 1. Qui pot accedir a la consola G Suite? Només els usuaris que tenen privilegis, només en David Codina, que ens sap per el cul, qualsevol usuari de la unitat organitzativa, equip directiu o qualsevol usuari del domini. És cert que el David Codina acostuma a salvar-nos el cul sempre i per tant és el que entra, però a part, òbviament, són només els usuaris que tenen privilegis. Que estiguin a la unitat organitzativa de l'equip directiu no vol dir que tingui privilegis per entrar a la consola. D'acord? Comencem ja per aquí. I, òbviament, qualsevol usuari del domini encara menys, perquè si no, imagineu-vos que els nostres usuaris, és a dir, els nostres alumnes, poguessin entrar a la consola. O sigui, ens la liarien d'una forma espectacular. Per tant, comencem ja en matèria. Només els usuaris que tenen els privilegis, algun privilegi, són els que poden entrar a la consola. Per tant, en el moment en què nosaltres tinguem usuaris creats, ens hem de plantejar si fem, per exemple, usuaris globals, com pot ser direcció, @ i el domini, i per tant donar-li aquest privilegi a direcció, o si ho fem a usuaris concrets, com pot ser... Jo no veig bé el Kahoot, deu ser problema al meu navegador. Algú més no veu bé el Kahoot? Perquè ens han escrit comentari. No? Sembla que es veu bé. Això. Una altra opció que jo també a vegades acostumo a recomanar és, si el David, per exemple, sabem que serà qui li demanarem una consulta, creeu-li un usuari en David amb privilegis d'administrador, perquè moltes vegades no pot venir a la nostra classe, a la nostra escola, i per tant que tingui ell un usuari per poder entrar a la consola, si és que ens fiem d'ell, doncs va bé. Per tant, ens entraria remotament i ens podria ajudar. Qui tenim a tope? Home, Clint Eastwood el tenim a tope. Sabeu que si responeu ràpid, més punts, no? Sabem això. Doncs va, què es recomana que s'ha de crear abans? Unitats organitzatives o usuaris? Tenim 2/3, que heu respost les unitats organitzatives i, en canvi, 10 heu respost els usuaris. Us explico. Fixeu-vos que poso què es recomana. Podeu començar per allà on vulgueu. Si voleu començar per tots els usuaris, endavant. Però què passa? Les unitats organitzatives, jo sempre dic que és com una casa. Llavors, en una casa, que és el vostre domini, hi teniu diferents habitacions i, per tant, aquests usuaris, jo, per exemple, ara estic a l'Altell, si estic a l'Altell, a la vegada no puc estar a la cuina. Per tant, al final el que estem fent és etiquetant i classificant els usuaris. Per què ens van bé les unitats organitzatives? Perquè un cop els hem posat dintre d'aquella unitat organitzativa, quan els hi vulguem donar privilegis o permisos, els hi donarem a tota aquella unitat organitzativa. D'acord? Què passa? Que si de cop pugem tots els usuaris i no els hem posat a cap unitat organitzativa, després, si li voleu donar uns privilegis als mestres, no els podeu seleccionar d'un en un. Per tant, també els estareu donant aquells privilegis als alumnes. D'acord? I llavors direu, hòstia, doncs ara vaig a crear la unitat organitzativa. Doncs després ara has de seleccionar mestre per mestre i traspassar-los a aquella unitat organitzativa. Per tant, és molt més fàcil, abans de començar, parar i dir, quina serà la meva estructura. Jo sempre recomano que feu direcció, si voleu, o equip directiu, poseu-li com vulgueu, mestres o claustre, pas
perquè jo crec que és important que la gent del PAS també en tingui, i després alumnes. I dintre d'alumnes, poseu-vos també aquelles subunitats organitzatives que les vulgueu classificar. És a dir, hi ha escoles que ho fan per infantil i primària, n'hi ha que ho tenen per cursos, hi ha que ho tenen per promocions, n'hi ha que ho tenen per cicles o comunitats. Aquí també estaríeu a temps de fer-ho. Plantegeu-vos-ho. És a dir, moltes vegades anem directes a l'acció i a crear usuaris i a vegades necessitem una estona de parar i pensar quina ha de ser la nostra organització. Veig que l'Albert us ha posat un comentari de si encara esteu a temps de que ho feu. Ara ho està posant el David. Tots tenim la P, oi? L'estupenda P. I tots sabem que P és de putiferi perquè al final allà hi pot entrar tothom i es remena i es fa de tot. En comptes de tenir una P que no té cap sentit perquè al final tothom va creant carpetes i anys es va repetir pum, el que heu de fer és parar i pensar de quina ha de ser la nostra organització com a escola, com ens organitzem, perquè després en aquests grups o aquestes unitats organitzatives els hi donarem uns privilegis. D'acord? Per tant, és molt important saber qui està dintre de cada unitat organitzativa. Sí? S'entén? O si teniu sí, eh? Si no, David, aquí sí que t'utilitzo a tu que vagis llegint els comentaris per si m'has de parar en algun moment de dir ei, espera, que aquí hi ha algun dubte o alguna cosa. Absolutament, absolutament. El que dic és que fins i tot val la pena a vegades eliminar, o sigui, depèn del volum d'alumnes que tinguis i de profes, val la pena eliminar tots els d'això i tornar-los a crear amb el full de càlcul aquell meravellós que hi ha a la pàgina web del Jesuit Catalunya. Perquè seleccionar els profes, com diu l'Albert també, és un pal. Sí. Som-hi, doncs. Home, pots per tu. Està a tope, tenim Arale, Clean. Ui, hem anat un punt lents. Si és 1 de setembre, quina és l'opció més lògica per pujar tots els usuaris nous? Afegir usuaris nous manualment, que m'ho facin els de Cloudàlia, afegir usuaris nous de forma massiva o exportant els usuaris de l'Esfera. Si voleu a Cloudàlia, encara que no ens hagueu votat, ho podem fer. Però després tenim que majoritàriament heu votat de forma massiva o exportant els usuaris de l'Esfera. Ojo. De l'Esfera el que podem és descarregar-nos, exportar els usuaris, és a dir, els noms i cognoms i dades. Però això després automàticament no ho podem pujar a la nostra consola. És a dir, no és possible. Llavors anem a veure de quina forma es pot pujar de forma massiva. Jo ara entraré en una consola d'administració, d'acord? Aquesta és la d'un company que té un non-profit, una organització sense ànim de lucre i que m'ha creat un usuari per poder entrar com a administrador i veure el mateix que veieu vosaltres. Està en castellà, el noi és d'Andalusia, per tant, s'entén que el teniu en castellà. Si aneu a usuaris, veureu que aquí, a la part d'aquí, tenim dues opcions, que és añadir usuario nuevo. Perdó, no esteu veient, oi? Ja, ho acabo de... Jordi, ara no ho veiem, Has de compartir la pestanya nova. Perdó. Ara sí que hauríeu d'estar veient-ho. Sí, ara sí. Perfecte. Quan aneu aquí a usuaris, que entenc que tots algun cop ja us ha tocat entrar-hi, per A o per B, i teniu aquestes dues opcions, la d'afegir usuari nou o usuaris en bloc. Si afegíssim usuaris nous, que vol dir manualment d'un en un, hauríem d'anar escrivint nom i cognoms, crear un correu
triar a quina unitat organitzativa el volem posar, ¿vale? I a part, si volem, li podeu posar un correu electrònic alternatiu, un número de telèfon, i li podeu generar una contrasenya automàtica o generar-li vosaltres la contrasenya, ¿vale? La que vosaltres digueu. Igual que després teniu l'opció d'aquella contrasenya que sigui només per la primera vegada que entra i després que se la canviï, o que aquella contrasenya que vosaltres li acabeu de posar sigui la de sempre i, per tant, que el primer cop que entri no la canviï. D'acord? Vale, ara imagineu-vos escoles que heu d'entrar, aniré curt, 25, 30, 40 alumnes cada any, que això és relativament poquet. Bueno, us portaria una estona. Vale? Però després Google ens dona l'opció d'actualitzar tots els usuaris en bloc. Vale? I aquí ja es complica una mica més la cosa. Vale? Però amb calma i tranquil·litat és fàcil. Us explico. Us podeu descarregar tota la informació dels vostres alumnes, vale, en un fitxer CSV. Un fitxer CSV és un fitxer d'Excel. Vale? Tot i que el podeu obrir tranquil·lament amb els fulls de càlcul de Google. Vale? És totalment compatible. Per tant, aquí és per descarregar la informació dels vostres usuaris, les que ja teniu. Vale? Però després teniu la plantilla en blanc, vale? Que ara mateix me la descarregaré. Per què ens serveix la plantilla en blanc? La plantilla en blanc ens serveix perquè així, aquí, vale, ens diu quines són aquelles columnes que hem d'omplir. Llavors, jo ara perdó, crec que he deixat de presentar. Perdó. Vale. El que us deia, us podeu descarregar el document i en aquí us diu quines són les columnes que heu d'omplir sí o sí. Veurem que hi ha moltíssimes columnes, moltes, però les importants són les que entre parèntesis us posa que és request, que és obligatori, d'acord? Són nom i cognoms, adreça electrònica, el password que vosaltres li vulgueu posar i la unitat organitzativa a la qual voleu que hi vagi. Vale? Molt important, superimportant, perquè si no, no us funcionarà. Veieu que la columna E que diu unitat organitzativa, al davant de sales hi ha la barra del 7. Sí, la barra del 7. Si no poseu la barra del 7 i imagineu-vos que el que voleu fer és mestres, si poseu directament mestres sense la barra i mestres, no us funcionarà. No us detectarà que teniu una unitat organitzativa que es digui mestres. Vale? Heu de posar la barra del 7 i escriure mestres. Sí? Mestres, direcció, pas, allà on vulgueu que vagi. Vale? Imagineu-vos que teniu més d'una unitat organitzativa, és a dir, que imagineu que seria barra alumnes i voleu que vagin a primària. Doncs hauríeu d'escriure barra alumnes barra primària. D'acord? Sí? Vale. Un cop això, quan tingueu ple aquest document, us el torneu a descarregar en format CSV i l'adjunteu aquí. Direu adjuntar CSV. Us aniré a les fitxers, el clicareu, li direu que endavant i el pujareu. I se us pujaran tots els usuaris. Però no només se us pujaran els usuaris, sinó que se us pujaran els usuaris i estaran classificats ja a la unitat organitzativa que vosaltres els hagueu dit. Per tant, no haureu de després anar seleccionant un per un i dir aquest va a mestres o aquest va a alumnes. Ja els tindreu classificats dintre de les unitats organitzatives. Per tant, és molt més fàcil, és molt més ràpid. D'acord? I us estalviarà molt de temps. Molt de temps. De debò. Per tant, aquí teniu el document per descarregar, la plantilla i allò que heu de seguir. Canviem de pestanya. Torno a deixar de presentar. Hi ha una pregunta que diu les unitats organitzatives han d'estar creades o es generen? No, han d'estar les has d'haver creat abans, oi? Per això us he dit
a la pregunta anterior que el més recomanable és que primer creeu les unitats organitzatives. Sí? Espera't, que se m'havia obert el Kahoot amb les respostes i ho podíeu veure. Vale, doncs actualitzem marcadors. Tenim Boig per tu, que segueix en primera posició. Què més tenim? Quins apartats són obligatoris quan puguem usuaris de massiva? Va, que us ho he dit. Vale, les 4 eren correctes, perquè és molt important. Vale? Tant nom i cognoms, unitat organitzativa, la contrasenya i l'adreça de correu. No us deixarà pujar els usuaris de forma massiva si no poseu a quina unitat organitzativa ha d'anar. D'acord? Després, al final de tot de la plantilla, hi ha una de les columnes on podeu seleccionar, escrivint en anglès, veritat o fals, si voleu que puguin o no canviar la contrasenya un cop entren per primera vegada. Vale? Però això ja ho veurem més endavant. Ui, m'ho he saltat. Perdó, m'ho he saltat. Pot estar un usuari a més d'una unitat organitzativa? Vale. Jo veig que o jo m'explico fatal o feu com els alumnes i tot i que jo parli no m'escolteu. Al principi de tot, quan us he explicat que el domini és com una casa i que cada habitació és una unitat organitzativa, jo us he dit que si jo estava a l'Altell, a la vegada no puc estar a la cuina. Us ho he dit. És a dir, jo ja he donat la pista, però o no m'heu escoltat o m'explico fatal, que també pot ser. Vale? Per tant, és molt important tenir clar a l'usuari a quina unitat organitzativa el voleu col·locar, perquè un cop el col·loqueu no pot estar a cap altra. Sí, els podeu moure després. I després podeu fer que algun mestre que de cop entri a l'equip directiu, col·locar-lo dintre de l'equip directiu. Però el que no pot és estar a dos llocs a la vegada. Vale? O estar a una unitat organitzativa o estar a l'altra. Per què? I és molt senzill. Penseu que la qüestió és que vosaltres doneu privilegis a les unitats organitzatives, a tots els usuaris d'aquelles unitats organitzatives. Per tant, un usuari no pot tenir dos tipus de privilegis. És a dir, no pot estar a una unitat organitzativa que sí que pugui entrar a YouTube i en una altra que no pugui, perquè llavors crea un conflicte. Vale? Per tant, només els podeu col·locar en una sola unitat organitzativa. Va, MacGyver. MacGyver està a tope ara mateix. Entre altres coses, a l'apartat d'usuaris, què puc fer? Enviar un mail, suspendre un usuari, afegir un usuari a un grup o canviar la contrasenya de qualsevol usuari. Vale. Les 4 són correctes perquè Google el que intenta és facilitar-nos la feina en tot el que pot. Vale? Per tant, vosaltres des de la consola, quan cliqueu qualsevol alumne, a qualsevol usuari, li podeu enviar un mail, el podeu suspendre, el podeu afegir dintre d'un grup o li podeu canviar la contrasenya. Important, li podeu canviar la contrasenya, però no podeu saber quina contrasenya té. Vale? No podeu mirar la seva contrasenya. Vale? Aquí sí que la privacitat mana. Però el que sí que podeu fer és restablir les contrasenyes. Crec que l'Ignacio pregunta que si es poden eliminar usuaris en bloc. Sí, es poden. És a dir, tu al costat de cada nom tens un quadradet, pots seleccionar molts i els pots eliminar de forma massiva. Vale? Igual que podeu enviar mails, els podeu suspendre. Ojo, molt important, diferència entre suspendre i eliminar. El suspendre és que el deixes inactiu. D'acord? De res, Ignacio. La qüestió és que
li poses inactiu, sí? I, per tant, el seu correu i tot segueix estant sota el vostre domini, però l'usuari no podrà entrar en aquell domini, en el seu usuari. L'alumne no hi podrà entrar perquè està suspès. Sí? Això moltes vegades s'utilitza per a aquells alumnes que fan un mal ús del G Suite. Imagineu-vos que, jo què sé, ha enviat correus que no toca a algun company, doncs li podeu suspendre. Però això vol dir que no li esteu esborrant, només li esteu suspenent. En canvi, quan marxen els alumnes, podeu deixar que durant un any encara tinguin el seu usuari, però després els podeu començar a eliminar, si voleu. D'acord? Albert, queda resposta a la pregunta, doncs, oi? L'Albert Navarro deia això. Què recomanes fer amb els alumnes que tenen actiu el domini? Aviam, jo els esborrava. Els deixàvem durant un any, però després els eliminàvem els usuaris. Bàsicament perquè durant un any els hi deixàvem tot aquest temps per agafar tots els documents que necessitéssim, però després els hi eliminàvem. Pensàvem que no era necessari. Al final, aquí després cadascú penseu que com a G Suite teniu infinita d'emmagatzematge, però jo els eliminàvem. Aviam, torna-hi. David, què diu? Ja està. Diu, si ells perdran les dades, cal avisar-los, no? Sí, millor aviseu els alumnes. També es poden passar les dades a un altre compte, quan l'elimines. De fet, és una que jo recomano. Quan elimineu un usuari, us diu que si aquelles dades, els documents, correus i tots, voleu que vagin a algun. Jo, per exemple, tenia un usuari que es deia Paperera i allà enviava tots els documents i tots els correus de tots els usuaris que havíem esborrat. Que almenys els teníem allà a la paperera, però sabíem que allà hi eren per si de cas. Més, diu, des de la consola administrador podem saber les contrasenyes dels usuaris? Veig que aquest cop o heu estat més atents o el 50% ha funcionat. Diu, pregunta trampa, posen per aquí. Sí, efectivament ho acaba de dir fa un minut i mig, de que no es poden veure les contrasenyes dels usuaris. Inclòs aquell apartat que jo us ensenyava de que us podeu descarregar la informació de tots els vostres usuaris, es descarrega tot, inclòs contrasenyes, però les contrasenyes us surten amb asterisc. És a dir, no podeu veure quins caràcters són. D'acord? Perquè en aquest cas sí que la privacitat mana per davant de tot. D'acord? Vinga, va, som-hi. Si suspenc un usuari, no podrà accedir amb el seu usuari, se li bloquejaran les noves invitacions al calendar, encara tindrem accés als seus documents compartits i no s'eliminaran ni els correus, documents, calendaris, etc. Doncs el que us deia, tot és correcte, d'acord? És a dir, quan jo suspenc un usuari, aquest usuari no pot accedir-hi. Però que no hi pugui accedir no vol dir que tot el que siguin, tots els documents, tots els seus correus desapareguin. No, ni molt menys. Inclòs aquells documents que estan compartits amb d'altra gent, la resta de gent té accés, d'acord? No es limita l'accés a la resta de gent. Per tant, imagineu-vos que en David Codina té un document i hem suspès l'usuari, doncs aquell document que ell és propietari, tots els altres hi podem entrar igualment sense cap mena de problemes. Ara bé, si li enviem una invitació al calendar, se li bloqueja, no li podrem enviar. Ell no podrà accedir-hi. D'acord? Per tant, això és molt important perquè si a vegades volem enviar alguna invitació pel calendar als nostres alumnes, hem de tenir en compte que aquell alumne no la rebrà. Nosaltres tindrem, el que us deia, accés als seus documents i que no se'ls elimina absolutament res. És a dir, quan li restaurem l'usuari,
quedarà tot perfectament tal com ho tenia. D'acord? Jordi, aviam, una cosa també que cal aclarir és que nosaltres no tindrem mai la seva contrasenya, però el que sí que podem fer és canviar la contrasenya i en el moment en què li canviem la contrasenya podem accedir al seu usuari. M'explico? És a dir, mai tindrem la seva contrasenya, però li podem restaurar la contrasenya i canviar-li. Ho havia dit. Crec que ho havia dit, o doncs llavors, si no ho havia dit, mil disculpes. Bueno, no sé si ho havies dit, però jo ho torno a dir. ¿Vale? D'acord. I ja està. Ara, pues haz tota la formació, listo. No, enteneu-me. Té tota la raó el David. És a dir, no podem accedir perquè no podem veure quina és la seva contrasenya, però com a administradors podem canviar la seva contrasenya, que era una de les preguntes que ja sortia abans. Per tant, és tan fàcil com, ostres, no sé la contrasenya d'aquest alumne, però vull entrar-hi. Doncs li canvieu la contrasenya, li poseu 1, 2, 3, 4 fins al 9 i ja està. Ara bé, també és important llavors dir-li a l'usuari, a aquell alumne, que li heu canviat la contrasenya, perquè si no es tornarà boig intentant entrar-hi. Quants dies tenim si voleu restaurar un usuari que haguem eliminat? 20 dies, 30 dies, no es pot restaurar o 15 dies? Doncs, si hem eliminat un usuari, que no suspendre, si l'hem eliminat, nosaltres encara durant 20 dies podem restaurar aquell usuari eliminat. Tenim 20 dies. Això ens serveix també per a aquells mestres que segurament a principis de setembre doneu de baixa i elimineu els mestres d'anys anteriors, i us escriuen en plan, ei, que jo tenia aquí, havia fet una carpeta amb uns documents que no sé què, que no sé quantos. Doncs durant 20 dies encara podeu restaurar aquell usuari. Ara bé, si han passat 20 més 1, ja està. Vull dir, l'únic que llavors el que podeu fer és recuperar els documents que us hagueu traspassat a un altre usuari. Per exemple, el de paperera. Llavors sí que dieu, bueno, tranquil, jo tinc el teu document, te'l comparteixo. Però el que no podeu és restaurar-li tot, perquè Google t'aguanta només 20 dies. Però es pot fer. Per tant, tingueu clar, aviseu també als mestres en quin moment aneu a eliminar, de dir, ei, tens fins ara per fer-ho. A partir d'aquí ja no podrem tenir accés. Nina Simone està a tope i s'acaba de posar en primera posició. Quina és la funció d'administrador recomanada que ha de tenir la persona responsable de gestionar la consola? Administrador de serveis, superadministrador, administrador de grups o administrador d'usuaris? Doncs sí, el que us recomano és que us poseu superadministrador, perquè el superadministrador, com diu la seva paraula, és super i, per tant, administra absolutament tot. D'acord? És a dir, hi ha diferents funcions d'administrador. Una d'elles és l'administrador de serveis, que, per tant, ens estem referint més al tema aplicacions, extensions. Després tenim l'administrador de grup, que en aquest cas l'únic que pot administrar són els grups de Google. Grups, no unitats organitzatives, no confonguem. Una cosa són les unitats organitzatives i una altra cosa són els grups. Pregunta que faig, feu que sí o no amb el cap. Sabeu la diferència entre unitats organitzatives i grups? Sí. Hi ha hagut algú que no s'ha atrevit ni a fer un no i ha mirat de reüll, ha fet un... Pues la verdad es que nunca me habían preguntado eso. Bueno, pues ho tindré en compte per treballar-ho també a la propera sessió, afegir-ho dintre de la propera sessió. Però bàsicament les unitats organitzatives és com organitzeu els usuaris, és a dir, a quina casella, a quina habitació els col·loqueu, i en canvi els grups, imagineu-vos-ho més com a grups de WhatsApp. El grup en aquest cas sí que un usuari pot estar a més d'un grup. I, per tant, podeu crear un grup que sigui només equip directiu, un altre grup que sigui, jo què sé,
primària, un altre que sigui infantil i, per tant, la directora pot estar tant a equip directiu, a la vegada infantil i a la vegada primària. Vale? I els grups serveixen perquè si us voleu comunicar amb els usuaris que hi ha dintre d'aquests grups, no hagueu d'estar escrivint sempre correus i picant els seus grups, els seus noms, sinó que ja es crea com una mena de xat en el qual hi podeu anar afegint documents, podeu anar compartint i cada cop que s'escriu alguna cosa en aquell grup, directament s'envia una notificació al Gmail de tots els usuaris d'aquell grup. D'acord? Per tant, és una bona forma de comunicació que té Google i que és més ràpida que anar escrivint correus en plan «Ei, he trobat aquest enllaç, què us sembla?» Vale? Jordi, hi ha una pregunta que diu pot haver-hi més d'un superadmin? Sí. Sí, pot haver més d'un superadministrador. De fet, el que us deia, crec que era del principi de tot del Kahoot, el que us posava és, ei, estigueu atents i si voleu, agafeu un usuari, poseu-li un usuari en David Codina i que, per tant, el David sigui també superadministrador perquè si mai voleu que us toqui alguna cosa de la consola, ell pugui entrar amb aquell usuari i, per tant, ho pugui remenar. D'acord? Sempre i quan us fieu d'en David. Jo no ho faria, però vosaltres segurament sí. Vale? Després tenim també l'administrador d'usuaris. L'administrador d'usuaris el que fa és que només pot donar d'alta, eliminar usuaris o unitats organitzatives. Vale? Per tant, penseu que aquest que és administrador de serveis només toca el tema serveis, el de grups només tema grups, el d'usuaris només tema usuaris i, en canvi, el superadministrador ho fa tot. Vale? Per això és molt important el tema de donar privilegi a superadministrador, almenys a la persona responsable, que entenc que serà la coordinador o coordinadora TIC, i mínim a direcció. Direcció, diguem-li, director-directora o tot l'equip directiu. Vale? Jordi, perdona, hi ha l'Anna Maria ens diu com es crea un superadministrador o com es donen permisos de superadministrador a un usuari? Vale. L'Albert, que també m'ha fet azafato, veig que acaba de posar un enllaç de Google. Tot i així, a la segona sessió és un dels temes que treballarem, vale? De com donar privilegis als diferents usuaris, ja sigui de superadministrador o dels altres administradors i, per tant, aclarir bé què és el que pot tocar cadascun d'ells. Vale? Tot i així, inclòs el que podeu fer és donar permisos d'administrador de serveis i afegir-ne d'altres més específics i personalitzats per vosaltres. Vale? Google us deixa fer això. Però bueno, l'Albert ha anat molt més ràpid i us ha enviat un enllaç en plan vos espavilais i lo miréis por ahí. Si algú no té temps, la setmana que ve ho mirarem també. MacGyver recupera la primera posició. Diu, els canvis a la configuració de navegació es seleccionen segons, és a dir, tot allò que canvieu de privilegis es seleccionen segons el grup, els usuaris, la unitat organitzativa o el Drive. Molt bé, sí senyor. Segons la unitat organitzativa. Per això, i m'he fet molt pesat en dir-vos, primer heu de crear les unitats organitzatives i després introduïu els alumnes classificats a cadascun. Per què? Perquè aquells privilegis, aquelles configuracions, no ho fareu a li vull donar a aquest alumne i a aquest altre no. Això ho fareu a les unitats organitzatives. Per tant, com millor desplegades tingueu l'estructura d'unitat organitzativa, més fàcil us serà donar aquestes configuracions. I recordeu que al grup no se'ls dona cap configuració. Boig per tu, es posa en primera posició, va que ens en queden 2. Si tinc més d'un domini, què puc fer? Perquè a vegades ens ho trobem, això. Eliminar el domini principal, que tots els usuaris tinguin els 2 dominis o usuaris amb diferents dominis.
Doncs teniu aquestes dues opcions. Vale? Vosaltres podeu tenir més d'un domini. És a dir, pot ser que algú en el seu moment hagués comprat un domini a .com i ara vulgui que sigui .cat, o la qüestió pot ser és que hagueu escrit un domini superllarg i ara voleu un nom molt més reduït. Vale? Podeu fer que hi hagi més d'un domini que convisqui a la mateixa consola del G Suite. Però el que és molt important, i per això us ho havia posat, i aquestes 3 persones que ho heu seleccionat ho han de tenir superclar, és que mai podeu eliminar el domini principal. Mai. La qüestió està en què Google et vincula la teva consola a aquell domini, perquè és la que diu que tu ets un centre educatiu. Si tu en algun moment dones de baixa aquell domini, perds plenament la consola d'administració. Vale? D'acord? Per tant, és molt millor mantenir-lo i que convisquin a la vegada els dos dominis, perquè si no, després el que heu de fer és parlar amb Google i explicar-li la situació i que us ho accepti, que això té tot el seu. Vale? David, et necessito, que crec que van escrivint coses. Estàs mutejat, David, guapo. David, segueixes mutejat? David, per molt que parlis i moguis la boca, estàs mutejat. Diu, l'Xtec també, em diu l'Albert Atmella, i li dic, bueno, ja dic no, perquè Xtec no és un domini teu propi, llavors tu no el podràs afegir dins la teva consola. L'Albert Navarro diu, Google m'acaba de suspendre un alumne. Para. En el moment en què vosaltres doneu d'alta un nou domini, heu de verificar aquell domini. Vale? Per poder verificar aquell domini necessiteu tenir accés al hosting, que és d'allà on està el domini des d'on l'heu comprat, vale? I heu d'escriure uns codis que ja us dona Google, els heu d'introduir en aquell hosting perquè llavors es comuniquen entre ells i diu ei, vale, tu i tu sou el mateix, sí, d'acord, doncs llavors et verifico el domini. Per això el domini Xtec vosaltres no el podeu donar d'alta perquè no el podríeu verificar. I llavors l'Albert Navarro diu que Google m'acaba de suspendre un alumne. Miro informació de l'alerta, no acaba d'explicar els motius. Diu, usuari suspendido, alerta d'identitat de Google. Em passa de tant en tant. Bueno, això... Podria ser que fos algú que intenta entrar diverses vegades amb contrasenyes inventades i llavors salta aquesta alarma, suspèn l'usuari per un tema de seguretat. Sí. Ahí lo dejo, no? Sí, i tant. Pot ser aquest cas, però pot ser això o pot ser que hagi detectat que ha anat a alguna pàgina web que no toca, i no em refereixo a una mica pujades de to, sinó fent recerques de temes heavies que no toqui i que ho hagi fet amb el seu usuari i que a vegades a Google els hi salta una alarma i puguin arribar a bloquejar el... Hi ha una manera de mirar l'historial de registres d'entrades des dels usuaris i això també ho podries mirar i veuries una IP quantes vegades ha intentat loguejar-se. T'ho dic perquè a mi em va passar que se'm va suspendre un usuari i era perquè intentaven connectar-se diverses vegades des de Xina, saps? O des de no sé on. I intenten fins que et bloquegen l'entrada. Correcte. Vamos, que ja estem. No hi ha canvis. Treballem una mica. Diu, però que encara no havien començat. Pleguem ja que és dilluns, sisplau. Un moment que he d'anar al lavabo o sí, sisplau. El pleguem ja que és dilluns, ho entenc i em sap super de greu. Li vaig dir a en David que vaya dia i vayas hores de fer-vos formació, però David mana. Sí, havíem començat per aquells 3 vermells. Els que heu d'anar al lavabo, us deixo 3 minutets per anar a fer un pipi ràpid o agafar-vos un cafè o alguna cosa, si és que ho necessiteu. I al sí, sisplau, dir-vos que portem gairebé 3/4 d'hora fent un Kahoot. No sé si mai us havia durat mai un Kahoot de 13 preguntes.
no, la gent va fent que no, sí, bueno, pues la verdad, no ho sé. Bàsicament, el que us volia transmetre també amb això és que jo moltes vegades el Kahoot no l'utilitzava com un simple entreteniment i que als alumnes els agrada molt, sinó que fixeu-vos que us he anat donant molta informació, molt de contingut i veia com alguns us anàveu apuntant coses mentre que jugàvem al Kahoot. Vale? Les respostes ens ajuden a anar parant i, per tant, a anar resolent aquells dubtes o aquells problemes que els van sorgint als alumnes. Vale? Per tant, moltes vegades entenem el Kahoot simplement com un simple joc d'entreteniment o per fer-lo en 5 minuts i no pot ser una classe, vale? On introduïm tot el contingut. Ho podem fer a través d'un Kahoot. Vale? El que passa és que no ho feu online perquè és el primer cop que ho he intentat i ha sigut com una mica, havia d'anar canviant pestanyes i m'ha sabut greu. Però, bueno. Aquí hem de felicitar. Pòdium, redoble. MacGyver en tercera posició. Tenim a Bruce Lee en segona posició i... Boig per tu, un aplaudiment. Boig per tu... Què t'han fet aquí? Algú pot dir jo era boig per tu, sisplau, que li fem un aplaudiment per escrit. Jo estic boig per tu, Jordi. Sí, Albert. A la propera és que el David ja no em cridarà, el faràs tu. Però bueno, molt bé, Albert. Com es nota que has fet moltes birres amb mi i t'he fotut molt la xapa amb aquest tema. Vale, fantàstic. Doncs anem al següent punt. Tot mèrit teu, Jordi. Sí, clar. Tot mèrit de l'Ester, la meva dona, que és la que ha tingut paciència per aguantar-me. És el que hi ha. Aviam, on estàvem? Aquí. Vale, doncs el següent pas ja és entrar al Classroom. Vale? Hem estat parlant molt de les unitats organitzatives, hem estat parlant molt d'usuaris, vale? Portem ja 1 hora i quart anar xerrant i anar... Vale? I ara la idea és que comenceu vosaltres. David, estàs molt guapo, no que et patinis més. Ja està. La idea és que ara vosaltres comenceu a posar en pràctica aquelles coses que jo us he anat explicant. Vale? Perdó, faig un petit incís. Sé que és probable que alguns digueu hòstia, tot el que acaba d'explicar durant ara aquesta hora i quart en Jordi ja m'ho sabia, ja ho havia posat en ús o... Bueno, recordeu que us he dit que la primera sessió era sobretot per veure quin era el vostre nivell, vale? I per aquells que éreu novells, doncs ajudar una mica en el primer pas. La segona i tercera sessió serà molt més en aprofundiment i en comptes de jugar un Kahoot entrarem directament a remenar ja la consola que podreu veure meva. Vale?